Elisenda Pineda, Què dius, Xavi Díaz? com sabies que necessitava unes classes de tai chi? Perquè després de la tertúlia com ha anat... T'he vist nerviós i he pensat, calla, porta-li a aquest senyor, que és de Molins de Rei, Una curadella? Porta-li una curadella i unes classes de tai chi perquè ens relaxem tots una mica. Però, atenció, el tai chi no relaxa. Ah, no? Ens relaxem per fer tai chi. Què et sembla, aquest canvi? Ets un clavell de premiar. Avui sí que m'agrades. Ole, tu! I qui ens explicarà tot això? Doncs mira, ens ho explicarà en Jordi, que aquí el tenim fent aquests moviments, il·lustrant una mica aquest grup. Venen de Barcelona. Jordi, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, explica'ns què és el tai chi. Què és això, el tai chi? Perquè la gent de casa es pugui fer una mínima idea del que estem veient. I tu preguntes tai chi ets tu. Oh, que bonic. Encara he lligat, mama. El tai chi és un art marcial que procedeix de Xina i és molt antic. Llavors és un art marcial que fa servir uns elements que són de treball amb l'energia, i aquest treball amb l'energia és això que tothom coneix com aquests moviments tan lents. I aquests moviments tan lents el que permet és codificar, entendre millor l'energia del cos per equilibrar-la i després potenciar aquests moviments a dintre de l'art marcial que és el tai chi. Ah, d'acord, o sigui que no estem parlant d'una cosa que feu perquè sí, aquests moviments no venen donats perquè sí. No, no, són Tenen una moviments... lògica. Tenen la lògica d'una defensa i un atac envers amb un contrari. Ah, d'acord. Llavors, aquest contrari, tenim que desenvolupar l'escolta de què és el que fa i llavors interactuar amb ell per desenvolupar l'atac que correspon. Ah, per què serveix fer tai chi? Per moltes coses. Sí. A mi m'ha dit un ocellet, senyores, aviam si estem una miqueta atentes amb aquest tema, que fer tai chi dona longevitat. Vull dir que ens morim més grans si fem tai chi. Home, jo tinc 260 anys. Mira que estupendo estàs! Per favor! I tant, que sí que sembles el cantant de Sant Creït. Sí o no? No, el tai chi té diverses possibilitats de sentir-se de diferents maneres. Una d'elles és que la gent s'ho passa bé fent el tai chi. O sigui, et fa feliç. Tu fas el tai chi i dius, mira, quina cosa més agradable. Sí, estic bé. El primer que descobreix un és que és divertit, que és una sensació de relaxació, i després comença a vindre les ganes d'aprendre més coses dins del tai chi. Llavors és quan comença el patiment. Però llavors tens que estar en una cama, clar, tens que estar en una cama aguantant l'equilibri i dius, ostres, jo em pensava que era relaxar-se això, resulta que no, que de sobte descobreixen que tenen que estar més tensats que altra cosa. Clar, per relaxar-se uns estan al sofà veient la tele i no estar sobre una cama allà aguantant. Per què fa això el tai chi? Perquè a l'estar sobre una cama desenvolupes l'equilibri i generes una energia. Aquesta energia l'has de centrar. D'acord. I aquesta energia que centres, que dosifiques en l'interior, llavors és la que incrementa la teva vitalitat, incrementa el teu equilibri, incrementa tota la teva potencialitat del teu organisme. Per tant, és un exercici que serveix per la salut, és un exercici que serveix per meditar i és un exercici també que incrementa la capacitat d'autodefensa. Jordi, per què s'ha de fer en un espai obert, per exemple? Perquè connectem amb la natura. O sigui, no és algo que té que mirar-se un al seu propi malic, sinó que es nutreix de la natura i al mateix temps nosaltres també nutrim el nostre exterior. És a dir, si nosaltres ara fem tai chi, no només ens serveix per nosaltres, sinó també la gent que ens mira gaudeix d'aquests moviments i la seva pròpia ment es relaxa quan nosaltres fem aquest tipus de dansa, entre cometes. Hipnotitza, vaja. O sigui que si van al parc de la Ciutadella a veure fer tai chi, la gent surt d'allà hipnotitzada. I si vés a preguntar a alguna persona? Anem a preguntar... No molestis. No massa, perquè estan concentrats, Concretament la Mònica. Mira la Mònica, que està fent la grulla ara mateix. Mònica, què tal? Doncs fent la grulla, mira. Quan no mana en Jordi, manes tu o què? Com va això? Veig que no pares, És un no parar, això, és un no parar. És un no parar, és un no parar. Què et dona tu el tai chi? Quant de temps fa que el fas? Més de 15 anys. Més de 15 anys. Sense parar, no? Vull dir que pares per menjar i per dormir. Sí, hi ha gent que... Sí, paro, però no pensis, tinc la vida bastant muntada al voltant de les estones del tai chi. O sigui que el tai chi és l'eix vertebrador de la teva vida. Bueno, un dels eixos. Un dels eixos? Sí, és important. Molt bé. Tu et trobes millor fent tai chi? És que necessito fer-lo per trobar-me a vegades, perquè a vegades estic tan amb el cap que va ràpid i jo vull anar amb el cap i el cos no segueix. Llavors, al posar-me amb el tai chi em dius, ostres, nena, que el cos aquest va a parell. Llavors em col·loco millor i funciono millor al dia. Et moriràs amb 140 anys, ho saps això o no?
més, O no sé. més. No se sap mai, oi que no? Hosti, deixa'm venir cap aquí, perquè estic... Perquè el Tai Chi, pregunta si el Tai Chi el pot fer qualsevol persona, Ara quanta vinga, estona ara dura vinga una la sessió. Ara vinga la ISIS. Quant dura una sessió, per exemple? ISIS, quan dura una sessió? La ISIS és de Santiago de Chile, eh? Avui venen de lluny, també, eh? Ah, molt bé. Venen de lluny. ¿Cuántas horas inviertes a la semana en hacer Tai Chi? Estoy hace 3 meses aprendiendo ¿Sí? Tai O sea, Chi. eres un poquito nueva ahora en esto, ¿eh? Sí. Ujú. Y la verdad es bastante relativo y la misma práctica va indicando un poco Ajá. lo que uno va necesitando, lo que apetece. Y puede ser a cualquier edad, o sea, una persona de 60, 70 años puede, o un chico de 15 puede hacer Tai Chi. Sí, totalmente. Es no hay un momento, creo. Ajá. idóneo, Bueno, es- a no ser que te haya roto el fémur o algo así, ¿no? Entonces sí que no... No, al O contrario, también se creo puede. que no lo sé, la verdad, pero desde mi perspectiva creo que el Tai Chi podría ayudar a una recuperación Ajá. más Más ràpida, Sí, sí. no, de todo esto. Mira, Xavi, m'agradaria ensenyar-te aquest llibre d'aquí. Ensenya'l, sí. És El mundo de Malkut, que vosaltres dieu. Qui és el Malkut? Doncs és un personatge que s'ha inventat en Jordi. És un personatge fantàstic, ell és il·lustrador, fa tires còmiques, i aquest Sant Jordi traurà aquest llibre basat en el Tai Chi, sí o no? Bueno, basat en la filosofia és del Tai Chi. Però el Tai Chi no només són moviments i és un moviment d'arts marcials, sinó també té una filosofia darrere que es basa en el Tao. I el Tao és l'harmonia entre el yin i el yang, entre les dualitats i les polaritats. Sí. Llavors una miqueta aquest mestre és una miqueta irònic, una miqueta simpàtic. Fas de risa, tu. Sí, sí. Ets de la conya, Jordi. És que si no hi ha una miqueta de conya a dintre del que és la transcendentalitat, Ens avorriríem. ens avorriríem. Doncs, Clavell, he d'acabar amb una mica de broma amb el Jordi. Molt bé. Què recomanaries als jugadors del Barça aquesta setmana, després del que ha passat i pràcticament han regalat la Lliga? Han de fer Tai Chi, ioga, pilates o fotre al camp? Pilota, mira, a dins del Tai Chi es juga amb la pilota, així. Ah, mira. Veus? Sí. Veus que juga? Però I han aquest moviment han pot d'agafar-ho fer amb res? les mans. Han de... Serveix per sentir i experimentar amb l'energia. Llavors, inicialment, és la idea d'agafar l'energia i entrar-la i dirigir-la a dintre del teu Doncs ja cos. està, és el que volíem. Energia. És el que volíem. Gràcies, Jordi, gràcies a tot el grup de... Gràcies a vos, jove. Gràcies a la gent de Pineda.